Bon dia, Anna. Hola, bon dia. Mira, em va fer molta il·lusió un dia, remenant per internet, vaig trobar matriarcats i vaig dir, ostres, matriarcats, a mi em sembla que és com una utopia perquè realment no n'he vist mai cap, no conec gaire món, però el que he viatjat una miqueta no me n'he trobat mai cap. Bueno, una societat matriarcal és aquella en la que el ser és més important que el tenir, que les dones tenen una autoritat no coercitiva que és reconeguda per tots, que home i dona són complementaris, cada un té el seu espai. I el cos de la dona és molt important en aquesta societat, està relacionat amb la terra, el procés de la llavor que creix és el procés de la dona que dona a llum una criatura. Els homes en aquestes societats se senten compresos, cada societat és una miqueta diferent, no? Però es mira el bé comú sempre i això és molt important i la natura és una mestra que guia. Quantes societats matriarcals coneixes? Bueno, ja em porto 6 de societats matriarcals, cada una és una miqueta diferent. La societat Minangkabau, que és aquesta que presento el dia 25, a mi aquesta em va impactar perquè és una societat matriarcal islàmica. Aquí les dones, he titulat tant el llibre com el documental Les herederes, perquè elles hereden tota la terra, els béns de la família, les terres, la casa, i això elles no ho consideren un poder, aquesta idea nostra que tenim de poder, en elles no existeix, en la societat Minangkabau, perquè per ells tenir poder és arribar a acords entre home i dona amb totes les qüestions de la vida, sempre mirant el bé comú. Per exemple, aquesta societat, els nens i les nenes, se'ls diu de petits que no poden estar més de 3 dies enfadats pel bé del grup. Clar, així creixen amb una idea de pacte molt diferent a la nostra. Aquesta és una societat islàmica, o sigui, és un sincretisme i és molt interessant. L'Estat fa pressió en contra d'aquest matriarcat que ells defineixen així, no? Jo vaig quedar fascinada per l'alegria que tenen aquesta gent, no? Em va arribar al cor, no? Em va agradar tant que he organitzat un viatge a aquesta societat per un grup de 12 persones, perquè moltes vegades em pregunten, volem venir amb tu, i aquesta vegada és com la possibilitat de conèixer-la a través del viatge, i jo espero que t'agradi, que us agradi, i espero que aquests valors matriarcals traspassin les fronteres de la nostra societat i puguin ser explicats i dits, i que a les escoles, a les universitats es parli d'això, perquè jo crec que és una cosa que pot ajudar a canviar els valors nostres, que són, a la meva manera de veure, són molt escassos amb la profunditat del cor, no? Moltíssimes gràcies, Anna. Ens veiem el dia 25 i us deixo a la caixeta d'informació a la pàgina web i sobretot el del viatge. Feu-li un cop d'ull perquè no hi ha una millor manera que conèixer in situ, estic seguríssima, no? La manera que tenen de viure i de fer les coses. Sí. Molts petonets a tots i ens veiem el dia 25.